Hola, jo he decidit fer-li una entrevista al meu avi, que es diu Josep i actualment té 73 anys. Avi, com era la teva vida quan tenies la meva edat? Mira, a partir de 14 anys vaig començar a treballar en una fàbrica de mobles. I la meva il·lusió era el futbol. I als 15 anys vaig entrar a jugar de juvenil amb el Banyoles. I als 18 vaig plegar a jugar a futbol. A part d'això, jo a les hores lliures també a casa, com que fèiem de pagès, el meu pare m'agafava per anar a ajudar al camp. I mentre el meu germà era a la mili, jo havia de fer tota la feina del meu germà al camp. Vale, avi, per últim, et demanaré que ens expliquis alguna anècdota teva, alguna experiència que hagis tingut quan tenies la meva edat, que t'hagi semblat divertida i doncs la vulguis compartir amb nosaltres. Bueno, jo sí que tinc una anècdota. Bueno, per dir divertida va ser una mica dolorosa, perquè resulta que vam anar a celebrar un any la festa de Sant Josep, del Fusters, i vam anar a fer una cargolada. Va fer tant de mal els cargols que els vaig avorrir de per vida. No, mai més he volgut provar tant més cargol. I vaig estar 3 dies al llit per culpa de la cargolada. Bueno, moltes gràcies, avi, per compartir les teves experiències amb nosaltres de quan eres jove. De res, molt de gust d'haver pogut col·laborar.